Perquè continuem igual, sense certeses. El que anirà a l'edifici El Núvol continua sent una incògnita. D.A. s'ha tirat a la piscina a cegues i sense aigua. De fet, ho ha fet, enderrocant uns edificis singulars, els antics de la STA d'Andorra Telecom, tan emblemàtics per molts, posant en marxa una despesa milionària, alterant un paisatge urbà de manera poc consensuada i poc treballada. A més, amb els seus dubtes, més que lògics i legítims, han tardat molt en decidir-se. Els hi ha faltat aquella prudència que requereix la gestió pública i que els hauria d'haver fet parar el projecte. A un any de finalitzar la legislatura, encara no han començat la construcció. La conseqüència dels seus desencertats tempos serà la de deixar una herència d'èxit dubtós per a un proper govern, ja que sigui com sigui, estem, ho deia abans, a menys d'un any de les properes eleccions.